qualsevol cas, ja t'he dit jo que no va ser una campanya tranquil·la, que des del Partit Socialista ja estem dient les propostes que ja proposàvem el 20 de desembre i que al final hem entès el missatge i que anem a canviar i estem canviant en les formes i que volem governar aquest país. Hem entès també que la ciutadania demanava que hi haguessin pactes, nosaltres intentarem un pacte al qual no sé, va sumar Podemos i ja veurem perquè les enquestes sí que parlen de variacions, però no pense que hi hagi gran variacions el pròxim 26 de juny.